Aquesta Diputació ha decidit que per primera vegada hem de tindre una delegació específica d'igualtat, algo que no havia existit fins avui i que va tindre per objecte implementar i dissenyar polítiques públiques d'igualtat d'oportunitat entre homes i dones, així com mesures de prevenció de la discriminació de gènere i totes les accions que tinguin que veure amb la lluita integral contra la violència de gènere. Una trobada històrica. Més d'una trentena de representants d'associacions feministes de la Comunitat Valenciana exposant per primera vegada en la seva història les seues reivindicacions i necessitats com a col·lectiu. Com a colofó a aquesta reunió, es va presentar el Pla Estratègic contra la Violència de Gènere, dirigit a tots els ajuntaments valencians. El que volem és projectar polítiques públiques que vagin cap a un nou camí de governança, que posen una atenció especialment en trencar el cercle viciós que sosté una societat patriarcal i que, des de luego, i cregueu-me, en el nostre territori es van a trobar amb tots els impediments perquè anem a lluitar amb tots els recursos de la Diputació perquè no siga així. La Diputación de Valencia, consciente de que en materia de violencia de género y de igualdad entre hombres y mujeres está todo por hacer, se ha puesto las manos a la obra y ha diseñado un plan estratégico contra la violencia de género para toda la legislatura. Durante 2015, pues, os informamos de que vamos a llevar a cabo las siguientes acciones. En primer lugar, un diagnóstico de situación de los recursos para combatir la violencia de género. La primera medida que se ha adoptado, y digo que se ha adoptado porque ya se está efectuando, es la realización de un diagnóstico de situación de los recursos con los que cuentan los municipios de la provincia de Valencia para combatir la violencia de género. De la mateixa manera, es col·laborarà amb els centres escolars en matèria de coeducació i es fomentarà la inserció laboral de les dones víctimes de violència de gènere, al mateix temps que s'executen projectes de desenvolupament rural i de cultura i salut per a les dones. En la coeducació tu nugues tot el cercle, ahir ho tanques. Realment ahir estàs dirigint-te a dones i estàs dirigint-te a homes, als xicotets i als del futur i els que avui en dia estan perquè són els mestres. Ahir probablement és on més puguem fer. I en aquest moment ens parece un moment d'apertura donde tots els temes relacionats amb l'empleo, amb les oportunitats de les dones, sobretot amb la violència de gènere, poden fer que entre tots i totes juntes, sobretot totes juntes, podem sacar adelante esta província de València. L'aposta no pot ser més clara i transparent. Implementar polítiques públiques d'igualtat en tots els pobles per actuar com a tallafoc a la violència sobre les dones. Totes tenim en comú la lluita per la igualtat, la denúncia de les discriminacions i així fem avançar. Som molt combatives. Portem molts anys de lluita. S'ho hem cregut des d'un principi. Estem convençudes que aquesta societat té que millorar i va millorant a poc a poc i que tenim que estar les dones. Tenim com a objectiu en comú el treballar per fer possible un món més just, més igualitari i sobretot sense violència. També s'oferiran programes formatius al personal tècnic i polític dels ajuntaments valencians a fi d'identificar i detectar les conductes de violència de gènere i conscienciar la societat de les causes que provoquen desigualtat.